Per poder importar referències de manera automàtica des de llocs web, haurem hagut d'instal·lar prèviament l'extensió Web Importer de Mendeley al nostre navegador. Si no la teniu, podeu veure el tutorial per instal·lar-ho. A través d'aquesta opció, podem importar referències de manera automàtica des de la majoria de bases de dades, cercadors i llocs web compatibles amb Mendeley. Obrim el nostre compte de Mendeley i a continuació fem la cerca a la base de dades que ens interessi. Pulsant sobre l'extensió, s'obrirà una finestra nova amb els registres que Mendeley importarà. A partir d'aquí, podeu importar totes les referències que es veuen a pantalla o seleccionar les que us interessin. Si el PDF està disponible, també el descarregareu al vostre espai. Coses a tenir en compte. Com us hem dit, Mendeley incorpora només els registres que tingueu a pantalla. Per tant, heu d'assegurar-vos que un cop acabada la cerca, tots els resultats hi surten. Potser heu de modificar el nombre de registres visibles des de les opcions de la base de dades que hagueu triat. En tot cas, si no ho permet o són massa resultats, sempre podeu importar pàgina a pàgina fins a completar el nombre total de registres. Com sempre, Mendeley importa tots els camps disponibles des de la base de dades, però heu de revisar tota la informació. Pareu especial menció a l'apartat de l'enllaç, ja que si importeu des d'una base de dades, importeu la referència, no l'article en si mateix, i per tant haureu de buscar el link final de l'article per afegir-ho al camp corresponent. Per últim, les referències que s'han importat a través del Web Importer s'afegeixen al compte web de Mendeley. Per incorporar-se a la versió local, cal sincronitzar, ja que si no ho fem, correm el risc de perdre els nous documents incorporats.